el que s'està parlant i el que considero més escaient és que si la teva avaluació pot estar resolta per una eina, és que igual és molt descriptiva, igual implica molt poc a l'alumnat i igual no es tracta d'una avaluació contínua com la que hauríem d'estar realitzant a dia d'avui. Per tant, com integrem, és a dir, com avaluem emprant ChatGPT o altres eines d'intel·ligència artificial? Lo recomanable seria integrar-lo en el propi procés de creació de productes. Per exemple, imaginem que a l'alumnat li demanem l'elaboració d'un poema. L'origen del poema podria ser dir-li a l'eina d'intel·ligència artificial «Elabora'm un poema en aquestes característiques» i la intel·ligència artificial te proporcionarà un poema. Ara, el poema, la seva qualitat, veurem com surt. I en aquest sentit, el rol de l'alumnat, en lloc d'elaborar el poema des de zero, podria ser perfectament corregir i millorar, justificant per què ho han millorat, la proposta que els ha fet la intel·ligència artificial. Emprar intel·ligència artificial s'ha d'emprar i s'ha d'aprendre a fer servir. Però és que, a més, no és només aprendre-la a fer servir tècnicament, sinó que també com a ciutadà has de ser crític i això ens pot ajudar tant la filosofia, l'ètica, com àrees de coneixement que semblen molt més d'humanitats, però que intervenen plenament en aquest debat, en aquest discurs i en la realitat que tenim, perquè al final utilitzar una eina determinada no ens exclou de ser crítics en la realitat que ens proporciona aquella eina. I això no vol dir que la apartem, perquè al final, com a docent, per exemple, si he de redactar un correu electrònic i li puc donar 4 indicacions a la intel·ligència artificial, me redacta un correu que està bé, jo el corregixo i l'acabo de polir, a mi m'està estalviant feina. Però no deixo de tindre en compte que probablement aquell correu estarà redactat tot en masculí perquè la intel·ligència artificial és masclista.